Veieu la pantalla vosaltres? Sí, la veiem. Perfecte. Mira, comencem. Veieu que, bueno, jo em presento, em dic Carme Soto, he estat treballant molts anys dintre de l'àmbit d'ensenyament. Ara ja no hi soc, estic en l'àmbit privat i com que ens han demanat de poder fer aquestes conferències, doncs amb molt de gust, des del centre de l'Institut Mind, doncs us oferim aquesta xerrada que durarà com una hora i després espero que puguem comentar, expressar les inquietuds, els desacords, les aclaracions, el que vulgueu. Fixeu-vos que el títol ja de la diapo és sucós, És sucós perquè els rebels, els nostres nens, infants, alumnes rebels, tenen causa o no tenen causa. Tenen causa des del món de la psicologia i la psicopatologia, o no hi ha una causa des del món de la psicologia i la psicopatologia, i el que hi ha són manifestacions de diferents situacions, de diferents causalitats, que a vegades els mateixos comportaments corresponen a situacions molt diferents. Per exemple, nens que utilitzen la conducta per cridar l'atenció. Fixeu-vos moltes vegades les mares i els pares a casa. El nen està a la mar de bé jugant, et poses a parlar per telèfon i comença una crida d'atenció i una demanda en la que tu et vas escalfant quan estàs en el telèfon, o quan surts del col·le i vas i trobes una mare pel carrer, és el moment en què el teu fill o la teva filla comença a demanar la teva atenció. Què passa? Doncs probablement són nens, nenes que tenen una capacitat d'espera curteta, i són nens que viuen en la immediatesa i quan volen una cosa no esperen i fan el que sigui per reclamar la vostra atenció. Una altra situació amb els que els nens mostren a vegades el mal comportament és perquè copien els altres. Copien els altres des d'un germà gran que és adolescent i que comença a mostrar una certa rebeldia davant de les normes, o videojocs, o sèries de televisió, etc. També els infants i els alumnes, i això els mestres ho viviu molt sovint, fan conductes d'assaig de límits. Moltes vegades es canvia el profe, canvien de tutor, tenen un nou professor i els nanos el que fan és provar fins com és de consistent les normes que té aquest professor diferent del professor anterior. A les famílies passa igual. Moltes vegades es decideix, a partir d'ara no permetrem que us aixequeu de la taula a l'hora de menjar. Doncs anem a provar si això serà així o no serà així. Què passa si m'aixeco? Com de greu és que jo em salti aquesta norma? De què dependrà que els nanos la compleixin o no la compleixin? De la nostra capacitat com a adults, doncs de ser consistents amb aquesta norma que nosaltres hem posat, i com de contingents, és a dir, com serà la nostra reacció i la nostra resposta davant de cada situació en la que se salti aquest límit. En el moment en què hi hagin escletxes, els nanos podran comprovar que no sempre la conseqüència s'aplica, amb la qual cosa això el que farà serà incrementar la conducta de provar si aquella norma és consistent o no. Una altra causa és la independència. Quan arriba una determinada edat, els nanos reclamen el seu dret a tenir més autonomia i independència, i el que faran per reivindicar aquests drets generalment serà demostrar-te que es poden saltar algunes de les normes que hi ha a casa i t'argumentaran de mil i una maneres el per què ells
no ha arribat un punt en el que no han de respectar aquestes normes. Llavors, dependrà molt de la rigidesa o de la nostra capacitat d'anar aplicant a cada edat i anar modificant les normes de casa en funció de les edats que tinguin els nanos. El que no seria bo per ells és que en el moment en què comencen a manifestar aquesta necessitat d'autonomia, confrontar i mantenir-nos rígids amb les normes que ja existien perquè no els donem la possibilitat de que ens demostrin que poden arribar a ser responsables i conseqüents amb aquests criteris que ells aporten per defensar la seva demanda. Altres causes per les quals els nanos poden tenir dificultats de regular la seva conducta justament és perquè hi ha una intensitat molt gran de les emocions, que vosaltres sabeu que quan un nano està molt emocionat, ja sigui perquè té molta por, ja sigui perquè està molt enfadat, ja sigui perquè està molt content, per qualsevol situació en la que la intensitat de l'emoció és alta, el que li passarà és que cognitivament, és a dir, a nivell de pensament, quedarà bloquejat i el que farà serà expressar amb la seva conducta el que no pot expressar amb les seves paraules. Altres raons són necessitats no satisfetes, nens que se senten molt sols, nens que necessiten tenir amics i no en tenen, nens que necessiten... Ara podríem parlar de les necessitats bàsiques, no hi entrarem perquè si no no tindrem temps d'abordar les altres situacions, no? Però és evident que tota necessitat no satisfeta produeix malestar, produeix angoixa i, per tant, produeix comunicació. Com més petit sigui un nen, més dificultats hi ha per utilitzar la paraula, per regular-se a través del pensament i, per tant, més utilitzaran la conducta per expressar les seves necessitats no satisfetes. Una altra de les causes és els nens que volen poder i control. Moltes vegades, fruit de la nostra, jo diria, inconsistència parental, fruit de la nostra dificultat per mantenir determinades normes i determinats límits, hem anat cedint en moltes coses, els nanos han anat agafant control. Moltes vegades aquesta inconsistència parental pot ser per mil i una situacions, el cansament, la feina, a vegades el no tenir-ho clar nosaltres. Fixeu-vos que pocs nens en aquests moments van amb un cotxe sense el cinturó de seguretat posat i que poques vegades quan un nen entra al cotxe no es posa el cinturó. Per què ha incorporat aquesta norma? Doncs l'ha incorporat perquè si una cosa tenim clar els pares és que el cotxe no arrencarà fins que no es tinguin els cinturons de seguretat posats. Però aquesta seguretat que mantenim en aquest aspecte, per exemple, no la mantenim en d'altres. I fins i tot hi ha situacions en les que no estem disposats a cansar-nos i a provocar una situació de rebequeria i fem veure que, o que no ho hem vist o fins i tot podem arribar a verbalitzar va, avui et deixo, però demà... Llavors, aquesta inconsistència és la que moltes vegades el que fa és que el nano té l'experiència de control i, per tant, la reivindicarà contínuament perquè sap que aquest poder és possible i aquest control és possible. També pot ser perquè el mal comportament és efectiu, és a dir, he après que si demano les coses tranquil·lament, els meus pares tenen més capacitat de dir no. Però si monto un pollastre o una rebequeria, acostumo a aconseguir les coses. Per tant, aquesta és la norma més bàsica de l'aprenentatge. Faig això i ho obtinc. Per tant, què aprenc? Que sempre que faci això obtindré el que necessito i ho generalitzo a la majoria de les demandes. Molt bé. Les situacions en les que ens basarem avui
no és tot això, perquè jo crec que de tot això se n'ha parlat molt i tots els pares la teoria ens la sabem i per tant només cal recordar-la, sinó que anirem un pas una mica més enllà i parlarem quan el nostre fill o el nostre alumne hi ha una dificultat en la regulació de la conducta, ja sigui per un tema de salut mental o ja sigui perquè li manca l'habilitat i la capacitat de regular. Fixeu-vos que els nens, les nenes, evolutivament van fent els aprenentatges en la mesura que van aprenent les coses que els anem ensenyant. Què passa? Que no tots els nens van al mateix ritme. És a dir, un mestre a P4, a P5, comença a iniciar l'aprenentatge de llenguatge escrit. Això vol dir que tots els nens, quan acabin P5, primer, hauran acabat el procés lector? No. Hi ha nens que a 5 anys llegeixen, hi ha nens que quan acaba primer llegeixen i hi ha nens que no llegeixen fins que arriba a segon. Amb l'aprenentatge de les habilitats de regulació de la conducta és el mateix. No tots els nens tenen la mateixa habilitat ni el mateix ritme en el desenvolupament d'aquestes habilitats. Tenim la mala costum, i ho reivindico, que són molt comprensius amb la manca d'habilitats de moltes àrees i molt poc comprensius a la manca d'habilitats pel que fa referència a la conducta. Quan un alumne, una vegada ho vaig llegir a internet i vaig pensar que era una gran veritat i que havíem de poder reflexionar amb això, no? Quan un alumne li costa aprendre a llegir, ens esmerem en ensenyar-li. Quan un nano li costa fer les matemàtiques o no és hàbil amb l'escriptura, intentem entendre-ho i ens esforcem en ensenyar-li. Però quan un nano o una nena no és hàbil en la regulació d'aquestes habilitats o amb la regulació de les seves emocions o amb la regulació de la seva conducta, no ens esmerem en ensenyar-lo, sinó que immediatament el castiguem. El càstig no és una bona manera de generar aprenentatge. El càstig és una bona manera de generar ràbia i de no comprendre per què una cosa que no sé fer se'm castiga. I jo us convido a que reflexioneu sobre això, perquè a partir d'ara, d'aquest moment, començarem a parlar justament de tots aquests infants que els manca l'habilitat i la capacitat de regular la seva conducta. Fixeu-vos que el títol de la ponència no són nens que es porten malament, no és mala conducta, són nens desobedients, sinó que són infants amb moltes dificultats per regular les seves emocions i la seva conducta. Si continuem, fixeu-vos que si nosaltres som capaços d'entendre què li passa a aquest nen, serem capaços de donar una resposta al que li passa. Perquè fixeu-vos que si jo aplico la mateixa resposta al nen que vol el control, al nen que no sap esperar, al nen que té emocions intenses, al nen que l'únic que vol és cridar l'atenció, si jo aplico la mateixa resposta, el que no faré serà d'alguna manera, el que no faré serà anar a l'arrel del problema, sinó que si jo no he entès que aquest nen té una manca de capacitat d'esperar i jo no l'ensenyo a esperar i el que faig és castigar, evidentment això no ho aprendrà. Igualment, el nano que vol poder, si jo el que faig és utilitzar el càstig per cada cosa que no fa bé, tampoc hi haurà aprenentatge. Per tant, el primer que hem de fer és començar a entendre quina és la raó i la causa d'aquesta dificultat per complir les normes, per seguir les regles, per respondre adequadament a les situacions que se li plantegen. Quines són les dificultats que ens trobem amb aquests nanos, amb aquests infants que manifesten les dificultats aquestes?
bàsicament ens trobem amb conductes molt desafiadores, agressives, fins i tot violentes. Hi ha nens que peguen, hi ha nens que quan la mare no li fa cas o el pare no li fa cas el pega, el pot insultar. Això també ho fan els alumnes cap als seus companys, fins i tot cap als seus professors, fins i tot cap a les instal·lacions. És a dir, són conductes que qüestionen molt el sistema. Però no ens hem d'oblidar que aquests alumnes, aquests infants, pateixen un intens malestar. És a dir, tenen por, tenen tristesa, tenen irritació, tenen ràbia. Aquests nens pateixen. Probablement, quasi amb tota la seguretat, els nanos que no poden regular aquesta conducta, no hi ha una intencionalitat al darrere. El que hi ha és una manifestació del seu malestar. I el problema és que aquest malestar generalment l'imputen en els altres. És a dir, l'he pagat perquè ell m'ha pres una joguina. Intenten justificar contínuament aquesta dificultat en el que li ha fet l'altre, perquè no poden pensar amb ells mateixos. No hi ha llenguatge intern, em refereixo. Es queden amb el fet. M'ha pres el compte, m'ha pres la joguina, això em produeix un malestar terrible i en lloc de respondre, reacciono i faig la resposta més primària de totes, que és o atacar o defensar-me o difícilment en aquests casos es retiren de la situació. Generalment en aquests casos el que fan és reaccionar de forma agressiva cap a l'altre, que el fan responsable del que li passa. Això ja ho acabem d'explicar, no? No disposen d'aquest recurs simbòlic de la paraula i aleshores el que fan és manifestar a través de la conducta aquest malestar. Fixeu-vos que vosaltres, els adults, nosaltres, quan tenim un malestar, quan algú ens ha fet una mala passada, quan ens sentim que ens han fallat, que ens han agredit, utilitzem generalment aquest llenguatge intern per regular la nostra conducta i pensem tranquil, no et passis, no t'hi tornis, serà pitjor, vindrà la policia o no t'hi tornis perquè aquesta persona té molt bona llet i no sabem on pot acabar. I utilitzem aquest llenguatge intern per regular la nostra conducta. Aquests nanos no tenen aquest llenguatge intern. Van de l'emoció a l'acte. Quina ha de ser la nostra feina? Ajudar-los a posar pensament entre l'emoció i l'acte. I com ho farem això? Doncs anem a parlar i anem a veure com d'alguna manera nosaltres podem ajudar i ensenyar als nostres fills, als nostres alumnes, a anar construint aquest pensament, que és el que ens regularà la nostra conducta, entre aquesta intensitat de l'emoció i aquesta reacció, i aquest acte. Green és un autor que ha treballat moltíssim amb els infants que tenen dificultats en regular-se. Aquest llibre, Perduts a l'escola, tot i que és un llibre que està molt centrat a l'escola, sí que parla d'aquestes dificultats, vull dir que el que passa és que està en anglès, però podem buscar altres llibres en castellà d'aquest autor. Aquest autor explica, i bàsicament ens basarem en ell perquè és entre la comunitat que ens dediquem a les qüestions de conducta, és l'autor que més possibilitats dona a nivell d'intervenció. Fixeu-vos el que diu aquest autor. Els problemes de comportament es donen quan les demandes de l'entorn excedeixen la capacitat del nen de respondre adaptativament. Per tant, aquest autor situa l'origen de la conducta problemàtica en la inflexibilitat, en la carència d'habilitats, sobretot habilitats cognitives, que són les que intervenen en la comprensió dels entorns, en la resolució dels problemes i en la capacitat d'afrontar l'adversitat. Fixeu-vos que aquesta inflexibilitat
molts de vosaltres, quan ens veniu i veniu a consultar perquè el meu fill és que es posa fatal i fa unes rebequeries o quan li dius no, és tremendo, és que es posa... Què passa? Que aquesta inflexibilitat el que fa és donar-li a ell seguretat. Per què? Doncs perquè el que li esteu demanant és que pari, que escolti, que pensi que potser ara no és el moment de fer això, que potser ho farem després, però hi ha aquesta immediatesa que necessita ell fer això ara, o menjar-se això, o anar a casa de no sé qui, i en el moment en què vosaltres dieu no, no entén aquest no. I com que no l'entén, reacciona. I el que fa és, d'alguna manera, no pensar ni escoltar el que vosaltres esteu dient. Què els hi passa amb els nens inflexibles? Doncs mira, el que els hi passa és que hi ha una dificultat per controlar l'emoció associada a la frustració. Per tant, ja ho hem dit abans, quan hi ha emoció no puc pensar amb claredat. El llindar de la frustració és extremadament baix. O sigui, pot estar entenent una cosa que tu li estàs explicant, però moltes vegades un no pot ser desencadenant d'una frustració molt gran. La tolerància a aquest no és baixa. No hi ha flexibilitat i adaptabilitat a les coses que li dius, perquè estem parlant d'inflexibilitat. Hi ha una tendència a veure les coses en blanc o negre. No hi ha termes mitjos. O estàs conmigo o estàs en el meu compte. Hi ha una aparició aleatòria d'episodis colèrics. Moltes vegades, davant de la mateixa situació, poden entendre-ho i d'altres vegades fan una rebequeria brutal. I ens costa posar sentit a això que està passant. I sovint poden haver-hi altres trastorns associats, però no sempre. Quin és l'origen d'aquesta inflexibilitat? A vegades és el propi caràcter del nano de nens, que hi ha des de nadons, des de ben petits, que són molt intransigents, que són molt moguts, que no tenen capacitat d'esperar, que volen les coses al moment, que no es conformen, que són molt exigents amb els altres i també amb si mateixos. També pot ser l'origen d'aquesta inflexibilitat d'un dèficit en les funcions executives. Per exemple, això ho veiem molt amb nens que estan diagnosticats de TDA. Però la setmana que ve hi haurà una xerrada sobre el TDA i s'abordarà en profunditat el tema de les funcions executives. Només dius que les funcions executives és un tipus d'intel·ligència que complementa el que parlaríem de la intel·ligència general, per alguna manera, o de la intel·ligència cognitiva. Fixeu-vos que, en realitat, una persona molt intel·ligent, que dieu vosaltres, és que és superintel·ligent perquè arriba a unes conclusions a vegades. Molt bé, si hi ha un dèficit en aquestes funcions executives, aquesta intel·ligència no arribarà al seu màxim esplendor, perquè li faltarà insistència, perseverança, planificació, li faltarà avaluació, seguiment dels projectes que està fent. Si nosaltres tenim una persona molt intel·ligent i de cop i volta aspira a les drogues, vosaltres què pensareu? Doncs de poc li ha servit aquesta intel·ligència, no? En canvi, altres persones que potser no són cognitivament tan intel·ligents però tenen una intel·ligència executiva molt bona, són els típics nens que a l'escola se n'en surten molt bé, són els nens que fan els deures ordenats, que insisteixen, metòdics, que segueixen un horari, unes rutines. Doncs l'origen de la inflexibilitat pot estar perfectament amb aquest dèficit de les funcions executives. Hi ha un dèficit també en les habilitats socials, hi ha un dèficit en el processament del llenguatge. Poden haver-hi trastorns de l'estat d'ànim, ansietat, problemes d'aprenentatge no verbal, etc. Aquests serien els orígens. Fixeu-vos quina és la funció que té aquesta inflexibilitat. Això és una defensa per protegir l'angoixa que senten aquests nens.
el fet d'estar permanentment en alerta, perquè aquest m'ha dit, perquè aquest m'ha pagat, perquè això no ho sé fer, perquè ara no em deixen anar, perquè jo volia pintar però ara és hora de sopar. Són nens que estan activats contínuament. Aquesta rigidesa els protegeix de l'angoixa de no poder resoldre les coses que a ells els venen de gust resoldre. A més, el que fan és, com que reaccionen negativament davant dels límits, davant de les normes, el que reben de l'altre és una reacció negativa, o un càstig, o un sermó, o a vegades un sermó moral, que encara és pitjor, o jutgen, en el sentit de dir sempre estàs igual, amb tu no hi ha manera, cada tarda és el mateix. Què passa? Que el nano va confirmant tots en tenen mania, el meu germà no li fas, només em renyes a mi, sempre em dius que no. Com que això és veritat, perquè va confirmant, ell el que fa és tornar a repetir aquestes pautes de conducta per anar confirmant aquesta etiqueta que nosaltres, com a adults, li hem anat posant. A més, la inflexibilitat proporciona predictibilitat a les situacions. Els adults són molt previsibles. Sempre reaccionem de la mateixa manera o acostumem a reaccionar de la mateixa manera. Per tant, els nanos es converteixen en uns experts en la confrontació i et portaran sempre al límit perquè saben de quina manera aniràs reaccionant tu. Per què estan enfadats? Doncs perquè ells acostumen a tractar els altres i a fer als altres el que senten que se'ls ha fet a ells. I això és un problema, perquè si ells tenen aquesta sensació, farem això que estava passant abans, no? Anirem fent per anar confirmant que tu em tens mania, això sempre em surt malament, amb aquest profe no puc, la mama sí que m'entén, el pare no m'entén mai. D'això en parlarem després, dels episodis colèrics. Quines són les vies amb les que nosaltres hem d'intervenir? I aquí això ha de servir igual per l'escola que per la família. Primer de tot, si nosaltres no creem un entorn favorable perquè aquest alumne, aquest nen, aquesta nena pugui començar a aprendre i a tenir experiències positives, serà molt difícil revertir la situació. La creació d'aquest entorn favorable, quin objectiu té? Que l'adult sigui més realista respecte a les frustracions que pot tolerar el nostre fill o el nostre alumne. Si nosaltres no entenem que és una manca d'habilitat el que té l'alumne per respondre al que se li està demanant, no facilitarem ni crearem condicions perquè l'alumne i el fill pugui respondre d'una manera positiva, amb la qual cosa li estem negant la possibilitat de tenir experiències positives en relació a si mateix i en relació a la seva conducta. La creació d'un entorn favorable també ha de tenir l'objectiu d'ajudar a poder pensar amb més claredat davant d'una situació conflictiva. Quan tenim una situació de conflicte, ni el nano pensa en claredat, ni nosaltres pensem en claredat. Nosaltres hem de saber com hem de reaccionar cada vegada davant de les situacions que es van plantejant, perquè en aquests moments en què hi ha tant estrès o que hi ha un conflicte, els adults no som gens creatius i recorrem també a reaccions en lloc de respostes. I el primer que ens surt és demà no tindràs la Nintendo, vés-te'n a dormir sense sopar, dissabte no surts, i és el que nosaltres, quan érem petits, probablement ens va passar i reproduïm aquestes pautes. Per tant, situació que hem de tenir controlada i previsible i hem de decidir abans com reaccionarem davant de les rebequeries del nostre fill.
hem de ser també sensibles a les situacions que causen frustració, per tant les haurem de treballar. Una cosa que no hem de fer l'adult mai és confrontar. Moltes vegades, quan el nano ens fa una proposta de confrontació i s'encara, nosaltres hi entrem i ens posem a conversar, en el millor dels casos, o a discutir en el pitjor dels casos. Penseu que una confrontació, tant l'alumne com el fill, sempre la portarà més lluny que nosaltres, perquè arriba un moment que nosaltres ens en donem compte que hem d'aturar, però ell no, ell ja s'ha descontrolat totalment. I l'altra cosa que no hem de perdre de vista quan volem ajudar el nostre alumne i el nostre fill és que aquests episodis d'inflexibilitat i còlera no és personal, és a dir, és el nano que està patint i que ho està manifestant i no va en contra nostra. Per tant, les dues vies bàsiques per decidir quina intervenció farem, una és la creació d'un entorn favorable, és a dir, hem de tenir molt clar quin és el nen que tenim davant i la nena que tenim davant, què és el que pot entendre i el que no pot entendre, què és el que pot fer i el que no pot fer. I, per tant, les nostres exigències han d'anar concordades amb el que pot i amb el que no pot. I l'altra és com abordarem de forma directa aquestes dificultats que té el nostre fill i el nostre alumne, no? Vale. Abans de que un nano entri en col·lapse, entri en una rebequeria, entri en una discussió, dona senyals d'avís. Poden ser de cansament, de gana, de malestar. Els pares això són molt sensibles a aquesta situació, no? Quan arribeu tard a casa i el nano té son, no és el millor moment per obligar-li a fer determinades coses, perquè sabeu que això acabarà malament. Per tant, la flexibilitat l'hem de tenir nosaltres, no el nano. El nano no es podrà adaptar a aquestes situacions, hem d'adaptar nosaltres. Sabem també que molts nanos, quan s'avorreixen, és el moment de començar a iniciar una conducta de demanda, d'exigència. Quan hi ha manca d'interès en fer una cosa, alerta amb aquestes senyals d'avorriment. Intenteu actuar abans que arribi la situació de col·lapse. La situació de col·lapse no ajuda a ningú, ni a l'adult ni al nen. L'únic que fa és patiment per les dues parts i, a més, es perd l'oportunitat d'aprendre alguna cosa. Evidentment, hi ha altres senyals com poden ser els insults o les paraules desagradables, quan el nano comença a confrontar-t'ho insultant o utilitzant paraules desagradables. Senyal que això pot anar increixendo. Hem d'aturar aquí, perquè en el moment en què això vagi a més, no ho podrem aturar. També pot haver-hi senyals físiques, de llenguatge no verbal. El nano comença a moure's, es comencen a sentir sorolls, comença a trencar alguna cosa, comença a anar a la nevera a buscar coses. Cadascú ha de poder identificar amb els seus fills, amb els seus alumnes, quines són les senyals que t'estan avisant que pot iniciar-se una escalada. Quan es comença a iniciar una escalada, tenim intervencions ràpides. Una és l'empatia i la persuasió. És a dir, l'empatia i la persuasió és una intervenció poc efectiva si la fas al principi. Però pot ser una bona situació quan el nano està molt pujat, quan comença a iniciar un bloqueig, que en diem nosaltres. També podeu utilitzar el tema de la distracció. Moltes vegades això s'utilitza més i funciona més amb els nens petits. Quan veus que comença una rebequeria pel que sigui, introdueixes una situació que pugui ser molt interessant per ell. Ai, mira, que ve la iaia! Ai, mira, ui, que s'ha sigut aquest soroll que hem sentit! Són situacions que trenquen immediatament l'entrada i el col·lapse que començarà la criatura.
També parlem de reduir la marxa, no? Podem fer petites aproximacions amb l'objectiu que no ho visquin com una imposició. Per exemple, el nano està jugant. Arriba l'hora de sopar. Acostumem, quan arriba ja l'hora de sopar, que falta poc temps, Raül, Marc, recull, Ona, recull, que anem a sopar. I el nen, com que estem parlant d'un nen amb característiques d'una certa rigidesa i una certa inflexibilitat, què està fent aquest nen? Aquest nen està jugant. I aquest nen, passar de l'activitat de jugar a recollir, a anar a sopar, li és un món. Doncs si nosaltres sabem que això és un món, anem a reduir la marxa. Acostem-nos allà, ens posem al seu costat. Marc, d'aquí 10 minuts hem de sopar, t'ajudo a recollir, què estaves fent? És a dir, anem preparant la situació de deixo una activitat per passar a una altra activitat. Què ens diu Green? Green, que és aquell llibre que hem parlat de Perduts a l'escola, ens parla de que quan nosaltres volem ensenyar a un nen a pensar, això ho hem de programar d'alguna manera. Hem de tenir molt clar que el nostre objectiu, quan tenim un nano que no té capacitat d'espera, que reacciona en lloc de respondre, que és inflexible, el nostre objectiu què és? Ensenyar-lo a pensar. No en tenim un altre. Hem de buscar situacions i ens hem d'anticipar a situacions amb les que nosaltres puguem ensenyar a pensar amb aquest nen. Aleshores, fixeu-vos. Green ens planteja un esquema, que això no deixa de ser una manera d'ajudar a pensar l'adult, de com respondre a aquesta necessitat i aquesta inflexibilitat que té aquesta criatura. Ell ens diu, pensem en totes les conductes que té aquest infant, que són conductes que potencialment poden acabar amb una rebequeria o poden acabar amb un bloqueig. I ens proposa 3 cistelles on nosaltres anem repartint d'alguna manera aquestes conductes. I ens diu, la cistella A hi hem de posar les conductes que són veritablement importants. Què pot ser veritablement important? Doncs, bàsicament, temes de seguretat. Seguretat d'ell o seguretat dels altres. Què passa? Que és una cistella en què el que prevaldrà aquí serà l'autoritat de l'adult. Aquí no estem ni per comprendre, ni per entendre, ni per acceptar. Són coses que no es poden fer i no hi ha més explicació que aquesta. Què passa? Que aquestes conductes que nosaltres limitarem són conductes que quan les limitem haurem d'estar disposats a tolerar i a suportar una rebequeria, un bloqueig important, un descontrol. Per tant, si nosaltres són conductes que acabaran probablement amb una rebequeria o amb un bloqueig, hem d'entendre que n'hem de posar molt poques aquí. Bàsicament, una o dues. Perquè si una cosa no ens interessa és que el nano agafi una rebequeria amb la que acabi patint ell, acabem patint nosaltres i no hagi après ningú res. Què posarem aquí? Doncs probablement les conductes de les agressions físiques. L'insult n'hem de parlar, però aquí posaríem les conductes d'agressions físiques. El nano que pega, el nano que mossega, el nano que agredeix els pares, el nano que fins i tot pot arribar a trencar objectes. A veure, si va al seu quarto i es trenca un camió seria una cosa, però imagineu-vos que dona un cop de puny i trenca un vidre. Doncs aquest tipus de conductes tenen a veure amb la seguretat, per tant, no es poden tolerar. Quina serà la nostra reacció quan aquestes conductes estiguin en aquest cistell?
Doncs serà posar un límit clar en el que no entrarem ni a discutir, ni a parlar, ni a raonar, perquè tot això ja ho haurem parlat abans i ara us explicaré com fer-ho. En el cistell B posarem aquelles conductes que es poden negociar i que requereixen una solució de col·laboració. Què vull dir amb això? Doncs hi ha moltes conductes que, tot i que s'han de fer, les podem negociar. És a dir, fer els deures és una cosa, és una conducta, és una tasca que hem de fer, però podem negociar si la fem quan arribem a l'escola, si primer berenem, si la fem després de berenar, si concentrem tots els deures el divendres, cada família pot negociar quan es farà això. El llit s'ha de fer. Si estem davant d'un nen inflexible, probablement no serà una bona cosa obligar-lo a fer el llit abans de sortir. Possiblement serà una cosa que podem negociar. I quan ho negociem, igual arribem a que s'ha de fer abans de sortir, però no com una imposició. És a dir, que haureu de buscar aquelles conductes que vosaltres voleu que es compleixin, però que podeu negociar. Per què és important negociar algunes conductes? Doncs és important perquè, tot i que s'han de fer, el que donem al nano és la responsabilitat de fer-les quan el nano i l'adult arribin a un acord. Evidentment no s'han de fer quan el nano vulgui, però pot ser que el nano vulgui fer-les en un moment que a l'adult li sembla bé que es facin i, per tant, aquí no hi hauria problema. Si el nano proposa fer algunes coses i l'adult no ho veu clar, doncs aquí és on entra el procés de negociació, d'alguna manera, tenint en compte que l'objectiu final d'un procés de negociació sempre és que les dues parts hi estiguin d'acord amb la solució a la que s'arribi. Aquesta cistella B té dues funcions. Una és la de resoldre els problemes d'una manera col·laborativa, però bàsicament l'objectiu final d'aquesta cistella és ensenyar a pensar, és a dir, posar pensament entre l'emoció i l'acte, que és el que parlàvem abans, que és el que li passa a aquests nanos, que no poden pensar quan tenen una necessitat que han de satisfer immediatament. I ara veurem com hem d'intervenir amb aquesta cistella. I a la cistella C el que posarem serà tots aquells temes que tenen importància i que en aquests moments puc passar per alt. Fixeu-vos que en la cistella A parlàvem que hem de posar molt pocs comportaments, que són els comportaments que estem disposats a tolerar un col·lapse. Tenim clar que perdrem la possibilitat de treballar-ho. I les claus verbals que utilitzarem és el no pots, l'has de, per desgràcia, aquest tema no el podem discutir. Com farem això? Nosaltres, quan el nano estigui bé, perquè quan el nano està girat i quan el nano està en un mal moment, no és el moment de parlar perquè no t'escolten, sinó quan el nano està bé, nosaltres li direm: mira, Marc, estic veient que últimament t'enfades molt sovint, últimament quan t'enfades acabes pagant, acabes trencant les coses i això no t'ho permetrem més. Quan tu facis això, te n'aniràs immediatament a la teva habitació, estaràs allà, el que vosaltres decidiu que passarà. En el moment en què el nano pegui, la nostra resposta sempre ha de ser la mateixa. Em sap molt de greu, no pots pagar, aquest tema ja el vam discutir i te'n vas al teu quarto. El nano el que farà serà intentar rebatre, intentar convèncer, plorar, cridar, però això ja és el que sabíem que passaria en aquest cistell. Per tant, com que nosaltres ja ho sabíem que passaria això, ens hem de mostrar tranquils, hem de poder sostenir aquesta irritabilitat, hem de mostrar-nos segurs, no ens hem d'alterar, no hem de cridar, senzillament ens hem de mostrar com un adult segur
com un adult comprensiu, però limitador i intransigent. Perquè aquesta seguretat en nosaltres és el que ajudarà a contenir-se amb ell. Vosaltres veureu que si apliqueu això i feu això, i a l'escola igual, la primera setmana que utilitzeu això, les rebequeries i els col·lapses es dispararan. Per què? Doncs perquè el nano no està acostumat a aquesta contingència, a aquest límit, a aquesta seguretat. I mirarà quant de segur i quant de consistents sou. Però veureu que la segona setmana les conductes començaran a baixar. La conducta aquesta, del pegar o del trencar coses, començarà a baixar. I a partir d'aquí podem començar a treballar altres coses. Les conductes que nosaltres hem posat en el cistell B són aquelles conductes en les que intentem buscar solució a un conflicte. Què passa? Que els conflictes tenen moltes alternatives de solució. El que des del punt de vista del nano en té unes i des del punt de vista de l'adult n'hi ha unes altres. Però la gràcia és que a través de la negociació estem ajudant el nano a pensar quines poden ser les conseqüències de cada una de les propostes de solució d'una dificultat. És una manera que ajuda a mantenir la calma i és una manera de reconèixer l'adult com una persona capaç d'ajudar. I és una manera de treballar que sempre treballarem fora del moment de col·lapse. Per què? Doncs perquè nosaltres llegirem aquestes senyals que ja ens hem acostumat, perquè ja coneixem el nostre fill i el nostre alumne, sabem que això, quan comença d'aquesta manera, acabarà malament i, per tant, no esperarem a que acabi malament. Hem d'actuar abans. Moltes vegades, fins i tot a l'escola, els propis mestres ho diuen. Jo quan veig que entra per la porta amb la gorra posada, ja sé que tindrem un mal matí. Doncs no esperem a tenir un mal matí. Intentem resoldre el tema abans. Els pares també t'ho diuen. Quan surt de l'escola i tira la motxilla a terra, senyal que hi haurà una bronca aquella tarda. Doncs no esperem que hi hagi la bronca. Intentem entrar i utilitzar les eines del cistell B, que ara les treballarem, que són les eines que m'ajudaran i ajudaran al Marc, a l'Oriol, a l'Ona a poder pensar. Què hem de fer davant d'una situació que nosaltres ja veiem que va malament? Doncs primer interessar-nos, no? Et veig, empatitzar. En aquest cas, com que no hem entrat en el col·lapse, i en aquest cas, com que no hem entrat en l'escalada, sinó que estem en la primera senyal, intentem entendre què li passa, no? Marc, et veig enfadat, ha passat alguna cosa, puc ajudar amb alguna cosa, intenta entendre què està passant. Pot ser que surti o pot ser que no surti. I aleshores ve el moment quan el Marc o l'Ona et diu anem al parc. I justament aquell dia hem d'anar al dentista. I vosaltres sabeu que en el moment en què li direu no podem anar al parc perquè hem d'anar al dentista, hi haurà un col·lapse. Hi haurà una rebequeria, hi haurà insults, apretar a córrer, no sé, cada nano el repertori de conductes que faci. Hem de pensar que el no és la paraula que desencadena més irritabilitat i més frustració. I jo us convidaria a que amb nens d'aquestes característiques no utilitzeu el no. Hi ha moltes maneres de limitar sense necessitat d'utilitzar el no. Per exemple, en aquest cas, del nen que vol anar al parc i anar al dentista, haig de suposar que el nen sap perquè se l'ha dit el dia anterior, se l'ha dit al matí, se l'ha dit al migdia, recorda que avui anirem al dentista. Per tant, el nen ja ho sap, això. És més fàcil, en lloc de dir no pots anar al parc, que va directe a la frustració i, per tant, al desencadenant de tota la ràbia, fer-li una pregunta, perquè en el moment en què li fem una pregunta, obliguem el nen a pensar. Que te'n recordes quin dia és avui? Que te'n recordes on havíem d'anar?
pot funcionar o no, però d'entrada donem l'oportunitat a que el nano connecti amb allò que ja havíem quedat. Sí, ja sé que hem d'anar al dentista, però jo vull anar al parc. Vale. Continuem la conversa sense utilitzar el nom. Ho entenc, Marc, jo ja sé, empatitzem. Penseu que l'empatia, en aquest cas, en el moment en què estem negociant o en el moment en què estem intentant fer pensar al nano i voler aconseguir que ell pensi sobre el que ha de fer, és com si l'empatia és com si nosaltres li prestéssim el nostre lòbul frontal, que és on tenim totes les connexions nervioses que ens ajuden a regular les nostres emocions i les nostres conductes. És com si, heu de pensar que aquesta empatia és com el caixer automàtic d'un banc, no? Si no li poso el PIN, no trec diners. Doncs en aquest cas funcionaria una mica igual. Hem d'empatitzar amb ell sobre aquesta frustració que li suposa haver d'anar al dentista en lloc d'anar al parc. Marc, ja sé que tu ara tens moltes ganes d'anar al parc. Què fem amb això? Empatitzem amb la seva necessitat, empatitzem amb la seva dificultat i validem aquesta emoció. Per què? Doncs perquè en Marc i la Ona tenen tot el dret del món a tenir ganes d'anar al parc i enfadar-se perquè no volen anar al dentista. A l'escola podem fer mil i un exemples paral·lels. Havíem dit que aniríem d'excursió i resulta que està plovent o que jo què sé, és una frustració. Anem a empatitzar amb el nano amb això. Ja sé que tu tens moltes ganes d'anar d'excursió, t'has enfadat, és normal, jo també a vegades m'enfado quan no puc fer les coses, però, i aquí és on ve el tema negociació, no? Com podem resoldre aquesta situació? En el moment en què jo li plantejo a un nano com podem resoldre aquesta situació, l'estic convidant a pensar. Li estic enviant un missatge de competència. No estic decidint per ell. M'estic mostrant un adult que ajuda, un adult que comprèn, un adult amb capacitat d'escoltar, i és aquí on comença. No, doncs truques al dentista i li dius que no hi anem. Probablement serà la primera proposta que el nano ens faci. Doncs aquí vindrà la nostra. Jo entenc que per tu, si féssim això, seria el millor, però pensa que si fem això, què pot passar, Marc? Doncs que no tinguis hora fins d'aquí 5 mesos i el teu densal i anar aquí. Què pot passar? Que ho resolguem o que no? Però si ens acostumem a fer això, cada vegada estem posant més llenguatge intern, més pensament entre l'emoció i l'acte. És al final el que pretenem per ajudar els nostres nanos a ser més reflexius i menys impulsius. I finalment, en aquest cistell, doncs, posarem aquells comportaments que, mira, podem tolerar i que no són tan importants i que ja ens en ocuparem més endavant. Quin missatge li enviem al nano? No li enviem un missatge de pots fer el que vulguis amb això. Senzillament estem decidint nosaltres quines són aquelles conductes en les que estem disposats a dir, bueno, va, mira, potser això no és tan important i focalitzem més la nostra atenció en aquestes coses que volem aconseguir, no? Quins són els possibles errors que podem cometre en la gestió? Ja veieu que posem dels cistells, perquè el dels cistells no deixa de ser una metàfora a l'hora de resoldre situacions conflictives. Doncs senzillament el que ens pot estar passant és que posem molts comportaments en el cistell A, és a dir, la inflexibilitat del nano confronti amb la nostra inflexibilitat i aleshores ens trobem dues postures rígides. Quan dues postures són rígides, la possibilitat d'en sortir-se'n és zero, perquè aquí no cedirà ningú. Aleshores, si nosaltres posem moltes conductes en el cistell A en les que no li tolerarem això i això i això i això, amb un nano que sabem que no ho farà,
que no ho pot fer, estem abocats a tenir 2 o 3 rebequeries setmanals o en alguns casos diàries. Una altra cosa que probablement pot fallar és sobrecarregar el cistell C, és a dir, posar una quantitat de conductes brutals que farem veure que no veiem, perquè així ens quedem tranquils tots. És evident que aquí tampoc hi haurà aprenentatge. També pot ser que a vegades amb conductes que hem posat en el cistell B, és a dir, aquelles conductes que nosaltres volem resoldre col·laborativament amb el nano, reaccionem nosaltres i actuem com si fóssim del cistell A o del cistell C. És a dir, de cop i volta diem, no t'ho toleraré, això ja ho havíem parlat quan no ho havíem parlat i et poses inflexible. Què farà el nano? Doncs dispararà, perquè ja sabem que aquesta reacció d'un adult provoca aquest tipus de reaccions. O el que pot passar és que actuem amb una cosa del cistell A com si fos del C. És a dir, de cop i volta ens pega o pega el seu germà que li fa mal, tot i que hauríem de parlar de quan els germans es peguen. Potser ara no hauríem de parlar d'això en el cistell A, però, per exemple, pega el pare o pega el mestre o es lia amb un company de classe. I nosaltres fem veure que no ho veiem. És evident que això tampoc és una bona manera i probablement fracassarà aquesta manera d'intervenir. Quines són les fases de la rebequeria o les fases de l'enuig? Doncs l'enuig, que és una emoció perfectament lícita i és una emoció que tots nosaltres experimentem, el problema és quan aquest enuig és tan intens que no el podem controlar. Si això passa un cop de tant en tant, no passa res. Moltes vegades, fins i tot amb la tristesa o amb la por, arribem a descontrolar la nostra conducta. Però si és una cosa que passa sovint, és que hi ha un problema de regulació important. Com comença una rebequeria, un col·lapse? Doncs generalment hi ha un desencadenant. No sempre és un desencadenant que nosaltres veiem, però molt probablement, si nosaltres coneixem el nano, sabrem quin ha estat el desencadenant que ha motivat aquest enuig. A vegades, amb els nens que són molt inflexibles o amb nens amb TEA, que això ho vam parlar l'altre dia, ells pensen una cosa que volen fer i la donen per feta i si no la poden fer, no la poden fer pel que sigui, doncs perquè volien anar a casa d'un amic i arriben i la porta està tancada. O sigui, ningú li ha dit no, ningú li ha dit això no es pot fer, però és una frustració d'una idea que ells portaven, no el veurem el desencadenant, però sempre hi ha un desencadenant. Hi ha un desencadenant, a partir d'aquí comença una sèrie de conductes, si no s'intervé comença una agitació, a insultar, a tirar coses per terra, a cridar. Si no s'actua, s'accelera això fins que arriba al punt més alt. Quan arriba al punt més alt, no cal que fem absolutament res. Directament hem d'esperar que hi hagi la baixada, la tranquil·litat i la recuperació. Quan dic en el punt més alt no podem fer res, em refereixo que no podem fer res per revertir-lo. El que sí que hem de fer és intervenir perquè no es faci mal la criatura, perquè quan estan en el punt més alt, com que el pensament queda totalment bloquejat, els nens es poden fer mal. Per tant, haurem de contenir-los amb les paraules, no parlar-los molt, tranquil, la mare està aquí, intenta respirar, és a dir, parlar-los en veu molt baixa, calmada i esperar que comenci la baixada i la recuperació. Aquí us he posat una graella en la que en la part esquerra tenim totes les fases d'aquesta escalada de l'enuig, d'aquesta corba de l'enuig,
quin és probablement el comportament que pot tenir la criatura i quines són les estratègies que com a adults podem utilitzar en cada una d'aquestes fases. Ara no ho llegirem perquè, com que us ho enviaré a tots, o els que m'ho demaneu, ja us ho mirareu amb calma, vull avançar per donar temps a que puguem preguntar i que puguem xerrar una estona entre nosaltres. Aquí està quina és la resposta de l'adult durant el punt més alt. Fixeu-vos que aquí parlo d'alumnes, no es pot deixar l'alumne sol, s'ha de proporcionar recolzament emocional positiu i recordar que estem allà per ajudar-lo i no parlar-li sobretot de home, ja està bé, és que això no ho haguessis hagut de fer, aquestes coses que a vegades els adults i no els mestres, tots nosaltres, podem fer perquè nosaltres també estem nerviosos en aquell moment. Això són altres rebequeries que aquí us he fet una graella amb la que diferencio diferents tipus de rebequeries, perquè una rebequeria pot ser per manipulació, vull una cosa i no pararé fins que l'aconsegueixi, que seria la primera, la desregulació per manipulació. L'altra cosa és la desregulació per neguit o per ansietat. L'altra cosa és la desregulació per impotència, vull una cosa o estic fent una feina i no me n'en surto, i acabo perdent, acabo posant-me molt nerviós i sento una impotència brutal perquè no ho he pogut fer. I l'altra són les rebequeries catàrtiques, que en diem nosaltres, que són les rebequeries causades per l'ansietat, que són les rebequeries dels nens, generalment dels nens amb trastorn de l'espectre autista, que necessiten fer descàrregues d'aquesta angoixa que els acompanya generalment. Veieu que en aquest costat, el que és la cara somrient seria la resposta més adequada per part de l'adult en cada una d'aquestes rebequeries. Jo crec que això no ajudarà tant als pares com als mestres, que es poden trobar amb diferent tipus d'alumnes i, per tant, amb diferent tipus de reaccions. En aquest cas, i això seria per l'escola, és evident que l'escola és un dels factors protectors més importants per a aquests alumnes i una mica les dues funcions que té l'escola amb aquests alumnes seria, per un costat, mitigar, és a dir, rebaixar els factors de risc i, per l'altre costat, augmentar els factors protectors. Què vol dir mitigar els factors de risc? Doncs enriquir els vincles prosocials, és a dir, ajudar amb aquests nanos a vincular-se positivament i, per tant, fer un treball de vinculació. Els treballs de vinculació sempre es fan reservant espais amb el que jo pugui compartir amb aquell alumne altres coses que no tinguin que estar lligades directament amb l'aprenentatge. Una altra manera de mitigar factors de risc que són inseguretats del nano i baixes autoestimes i angoixes és fixar límits clars i ferms, pocs, però molt clars i molt segurs. L'altra manera de mitigar factors de risc és ensenyar habilitats, ensenyar a pensar, ensenyar a demanar les coses d'una determinada manera, ensenyar a compartir, ensenyar, que és el que els mestres saben fer perfectament. En l'altre costat, hem d'augmentar els factors protectors, és a dir, hem de crear a nivell contextual espais en què el nano pugui participar significativament, hem de transmetre i establir expectatives elevades. Tu pots, ho has demostrat moltes vegades, tranquil, jo t'ajudo, tu pots. I donar afecte i suport. Jo crec que amb una mirada queda molt clar en quins termes ens movem a l'escola com a intervenció, sobretot per augmentar i per mitigar els factors de risc. Això m'ho salto perquè jo crec que pels mestres és més útil. Si no hi ha moltes preguntes, hi torno. Dius que moltes gràcies per haver-vos connectat. I aquesta frase la vaig llegir una vegada i vaig pensar que era fantàstica perquè al final dels nens fantàstics,
perfectes, submisos, no n'aprenem moltes eines, en canvi dels nanos que ens qüestionen, que ens estimulen, doncs ens acabem fent experts. Ara us agrairia que poguéssim comentar una mica tots, que obríssiu les càmeres, si més no, o els micròfons i poguéssim xerrar una estona, i poguéssim comentar. Vale, ja som uns quants ara, ens veiem. Vinga. Alguna pregunta, alguna cosa que voleu comentar, algun nano que us preocupi, que ens pugui... Diu, tens dificultats amb el micro, envia un xat i així doncs podem llegir-ho i podem parlar-ne, perquè segur que el que li preocupa a un li preocupa a molts altres també. Hola, Carme, mira, jo volia fer una pregunta. Mira, en el cas d'aquests alumnes amb dificultat de conducta, volia saber en quin grau podria tenir la importància del seguiment d'un tractament psicològic, psiquiàtric o inclús la possible derivació d'una medicació per ajudar a regular segons quines conductes, no? Quin grau d'importància té a complementar tot allò que has exposat, parlar del sistema, el tema de conducta, d'avançar-nos, etc. Una mica perquè és un dels temes que també des del col·lectiu mestres ens ajuda o ens preocupa per complementar, tant com podem parlar de la relació a les mateixes conductes a casa i l'escola, com el tema de l'acompanyament psicològic quan nosaltres no som no metges, no sé, una miqueta en aquest context. Gràcies. Home, a veure, la majoria d'aquests nanos dels que hem estat parlant avui, que estem parlant d'una inflexibilitat important, que estem parlant d'una rigidesa, que estem parlant d'una impulsivitat, la majoria d'aquests nanos tenen seguiment a nivell de psicòleg o a nivell de psiquiatre, en funció de la intensitat del problema. Molts d'ells estan medicats. El que passa és que la medicació, com vosaltres sabeu, és una opció familiar. No hi ha cap metge que pugui imposar una medicació a un nano. Hi ha moltes famílies que estan en contra de la medicació. I aquí hi podrem fer poca cosa. Només pedagogia en el cas que veiem que realment és imprescindible. Que, per exemple, en casos de nanos molt impulsius, en els que hi ha un patiment molt gran, és evident que aquests nens ho estan passant malament. A veure, no són nens ni maleducats, ni són nens mimats, ni són mals nens. Són infants que estan patint, perquè si ells ho poguessin fer bé, ho farien. No hi ha una intencionalitat al darrere de confrontar. És una manera d'estar en aquest món i d'entendre. I el que els falta és molta habilitat. És evident que la medicació ajuda, però també és veritat que està demostrat que els trastorns de conducta, el que seria el diagnòstic de trastorn de conducta sense TDAH, el que seria un trastorn negativista desafiant, per exemple, o un trastorn de conducta, la medicació ajuda molt poc. Molt poc. I la prova la teniu que molts dels nens que els tenim a l'AIS i molts dels nens que els tenim a les escoles, tot i anant medicats, no acabem de resoldre determinades situacions. Llavors, què passa? Que són trastorns, en aquest cas, són dificultats complexes, multicausals i, per tant, com que són complexes i multicausals, requereixen un abordatge multidisciplinar. L'escola és imprescindible, una intervenció terapèutica és imprescindible i moltes vegades la medicació, jo no puc dir que és imprescindible perquè això no ho podem gestionar. De la mateixa manera que tampoc podem obligar una família que porti el nano a un espai terapèutic. Llavors, el pes
que cau a l'escola és molt gran. Quan no podem anar tots a la una, des d'un espai terapèutic privat, des d'un espai psiquiàtric, des d'un espai pedagògic, educatiu, l'escola, el que sí que està clar és que quan ens podem posar tots d'acord i ens podem ajudar, perquè al final la xarxa aquesta no deixa de ser una xarxa d'ajuda professional també pels propis professionals, perquè la visió del dia a dia d'un mestre és imprescindible, la visió d'una família és imprescindible i la col·laboració de la família també, i la visió d'un professional extern també aporta, jo crec que elements de reflexió que a vegades ens ajuden a aturar-nos i poder pensar, perquè el dia a dia és molt dur, també per vosaltres, i aleshores moltes vegades acabem actuant automàticament ja per desesperació. I tenir aquests contextos de poder compartir són bàsics per poder donar resposta a alumnes tan complexos. Si és així, que el departament ha pogut reconèixer que al ser alumnes d'un suport intensiu ha intentat posar recursos per temes de trastorn mental, com podria ser l'AIS en aquest moment, tot i que hi ha poques places, s'està demostrant que són entorns que estan ajudant. Per què? Perquè són entorns terapèutics que d'alguna manera utilitzen tot aquest espai diari, que són moltes hores. Quan el cas és tan complex, no sempre el psicòleg ajuda, en el sentit que és una situació d'una hora en un despatx, és una situació artificial, és una situació de poca confrontació, és una situació que per treballar la frustració és molt... A veure, no és real, és una situació molt fictícia. Amb aquests nanos tan complexes, a vegades és molt més útil treballar amb la família, no amb el nen directament, i utilitzar, i dic utilitzar, els mestres d'educació especial, els psicopedagogs en els centres de secundària, per poder, d'alguna manera, aplicar o gestionar moments complicats. Jo crec que, no sé si estaràs d'acord, com et dius? Jo et dic Sergi. Sergi, no sé si estaràs d'acord amb mi, però són els alumnes, amb totes les diferents trastorns i patologies i varietat i diversitat que podem tenir a l'escola, són els alumnes que arriben a qüestionar el sistema educatiu. No sé, el posen al límit. El posen al límit. Perquè... No, perquè qualsevol mesura estàndard marxa d'un context que puguem entendre, és a dir, per tant, porta a portar al límit moltes coses, i de poder, com has dit tu moltes vegades, és a dir, quines són les línies vermelles que no hi ha cap justificació i no es poden sobrepassar. I això, i quina és la resposta immediata, per tant, és una de les coses és sobrepassen tot el que tinguis establert. I alumnes en el qual una cosa establerta com a escola no serveix, és la individualització del cas i atendre la única necessitat, en aquest sentit. Clar, per això Sergi deia jo abans, és tan important... Digues. No, era complementari a això, era que, i això és una reflexió que hem fet, quin input en tot això que estem dient, a part de medicació, etc., tenen a veure el consum massiu de plataformes digitals, tablets, mòbils, inputs en aquest tipus d'alumnat, perquè des de les escoles, els mestres, estem veient que això està agreujant molts comportaments, molts inputs, com dius tu, les línies vermelles, però és que s'han accelerat al 100%. És a dir, quan un alumne està exposat completament a la visionat de diferents sèries de tablets, a diferents mòbils, ens costa molt la regulació generalitzada de tot, És unes coses que hem detectat i que podem observar i que ens preocupa. Clar, perquè fixa't que totes aquestes plataformes, ja siguin xarxes socials que repercuteixen bàsicament a secundària amb altre tipus de problemes, però el que serien
aquests jocs d'ordinador, aquests gamers amb els que els nanos es connecten, són models, són uns referents que justament estan anant en direcció contrària als models i valors que des de l'escola i des de les famílies estem intentant transmetre. Però què passa? Que, primer, que aquests nanos, com que són més sensibles que la resta i són més impulsius i són més apassionats i tenen menys capacitat de reflexió, s'irriten molt més. Perquè quasi que mimetitzen amb aquests models, ho estan vivint d'alguna manera, i els costa molt separar que això és un xaval que està guanyant aquí una pasta brutal i perquè moltes vegades aquests nens, com que són pantalles que calmen, entre cometes, perquè desconnecten del context en el que estan, també serveixen molt als adults per tenir moments de pau. Però què passa? Que això és, com diuen els castellans, pan para hoy, hambre para mañana, no? O sigui, ara tinc la tarda tranquil·la, però el que podia ser una solució immediata s'acaba convertint en un problema gravíssim. Per què? Perquè crea addicció, perquè irrita el cervell, perquè irrita i està superdemostrat que hores de pantalles creen irritació i perquè proporcionen uns models que, clar, lluita tu contra aquest model que és plaer, descarga. Fixa't que, a més, com que són pantalles i són coses que passen una darrere l'altra amb una velocitat brutal, ja siguin els jocs, ja siguin els gamers, ja siguin el que sigui, el que fan és captar més l'atenció. Els mestres som lents explicant les coses. Utilitzem molt la paraula, poc la imatge. No donem recompenses contínuament, no fem passar pantalles, no te tocan puntos i finalmente no te toca el arma que lo destruirà todo. Llavors, clar, els nens que estan acostumats a viure amb aquesta trepidància acaben dient és que són uns pesats i tots nosaltres som uns pesats. I és veritat que són pesats en el sentit que ells tenen molt poc ús de la paraula i del llenguatge, en saben poc, la utilitzen poc, tenen un llenguatge pobre, és un llenguatge poc simbòlic i nosaltres l'utilitzem molt. I amb ells això els és molt soroll, molt soroll, molt soroll, no et segueixen, desconnecten. Com que no els interessa, desconnecten. I al desconnectar, l'adult encara queda més frustrat. I se n'adona que és totalment ineficaç això. Per això jo us comentava abans que en aquests moments un adult no pot ser creatiu. I quan t'agafa en un mal moment has de tenir la resposta treballada i acordada amb els teus companys. Perquè la possibilitat que quan t'agafi en un mal moment tu també reaccionis en lloc de respondre és molt alta. Imprescindible pels mestres treballar en xarxa, imprescindible. També pels pares, de tenir grups de pares, hi ha moltes entitats que justament fan grups terapèutics de pares, perquè per un pare també és molt dificultós i molt cansat tenir un nano amb el que contínuament has d'estar reconduint i reconduint i reconduint. La xarxa és molt important, el suport entre professionals és bàsic i el fet de tenir un pla de treball acordat que doni seguretat a tothom és bàsic també. Això no vol dir que te n'en surtis més o menys, però si més no, saps quina ha de ser la teva resposta davant de determinades situacions. I això ja és una certa seguretat per l'adult. I després la revisió contínua d'això, no? Perquè hi ha coses que funcionen i val la pena que siguem conscients que hi ha coses que funcionen. No sé com ho veus, Sergi. Bé i molt complexa. Tot. Totalment d'acord. Totalment d'acord. Vinga, qui més? Que encara tenim uns minutets. Avui tenim a les famílies molt callades. L'altre dia va haver-hi tot un debat familiar i avui les tenim molt callades a les famílies.
He aixecat la mà? No sé què vol dir aixecat la mà. El Daniel Cerdà. Perdó. La Noemí, que diu que... Ah, tu no, Jordana, digues. No, és que se m'acopla el Daniel Cerdà, però veig que l'ha tret. Havia aixecat la mà. Qui ha aixecat la mà? L'havia aixecat el Daniel, però veig que l'ha baixat. Ah, doncs no sé. Si aixeques la mà no pots parlar directament? Sí, però és com que per respecte no solapar, demana el torn de paraula. Però ja no... Daniel, ens escoltes? És que se m'acopla, tinc problemes amb l'àudio també. Però se't sent bé, Jordana? Sí? Sí. Almenys jo et sento bé. Bueno, doncs no... Avui no està animada el debat. Bueno, jo crec, Carme, que potser no està animat perquè, la veritat, aquí la mare del Yang, la Índia, anava dient que molt interessant i que, bueno, que segurament és perquè ho has deixat tot molt clar, la veritat. I si algú tenia algun dubte, doncs, bueno, ha anat prenent, s'ha anat impregnant, no?, de tots aquests consells que has anat donant. No fàcils, el que dèieu abans amb el Sergi, però aplicables. I no ho sé. Potser té més vergonya o els hi fa... no? Respecte a manifestar-se, tot i que la setmana passada la mare del Jan va participar i altres mares o professionals que no eren de l'escola, perquè la setmana passada es va connectar gent de fora de l'escola. Però vaja, jo crec que has estat molt clara, que ens has donat eines i que ara tot serà, doncs, bueno, com sempre, encaixar aquests puzzles, no? Sí, però... No sé, si ningú vol fer cap més pregunta, jo estava mirant el xat, pregunta no n'hi havia cap, ara ja he tancat l'ordinador, estic des del mòbil perquè tinc problemes, no sé si voleu mirar el xat, Carme o Sergi, per si algú fa una pregunta des d'allà, és que la Carme tampoc pot parlar. Ja, gràcies, interessant. Mira, la Índia. Índia, escolta'm una cosa, Índia. Obre el micro i parla, no... Veig que està escrivint al chat. Índia, ¿me oyes? Hola. Es que como tengo aquí al Jan, no me deja. Y claro, por eso os estoy escribiendo. Y me ha gustado mucho. Y Sergi, Índia, si abres el micro puedes hablar. ¡Ay! A ver, ¿me escucháis? Sí, yo sí. Ah, vale. Tu no la sents, Jordana? Se sent bé. Sí, Índia, di. Ah, vale. Y nada, que es lo que dice Sergi también, que es muy... Esteu parlant? Ara sóc jo la que no escolto res. Puja't el volum. Sí que se sent, sí. Ah, vale. Pues que es muy complicado porque tal como está el sistema educativo es complicado para los profesores y para los padres, porque aparte el tema de las tablets, teléfonos, es que ha dado en el clavo, Sergi, es que comparto lo que dice, porque si tú como madre no le permites según qué cosas, porque le haces entender que no es bueno, no es positivo, él como lo ve otros los niños o tal como está todo en general, es muy complicado, pero también para los profesores. Es que no sabemos ya qué más hacer al respecto. Sí, claro, al final es limitarlo, no deja de ser la única posibilidad que tenemos. En primaria todavía tenemos la suerte de que no utilizan dispositivos electrónicos en el aula. Bueno, los utilizan puntualmente para situaciones de aprendizaje muy concretas, que en secundaria el ordenador o la tablet se ha convertido en la herramienta de trabajo. Y eso sí que está dando unos problemas brutales, porque como no están capados, se llegan a bajar
cantidad de cosas en las tablets y en plena clase se ponen a jugar a veces. Lo que pasa es que con los más pequeños quizá tenemos que mentalizarnos que vamos a tener que limitar un poco el uso de las tablets y ayudar a los niños a diversificar el ocio de alguna manera, ¿no? Porque también les gusta jugar a fútbol, también les gusta ir a un splay, también les puede gustar hacer puzzles con los padres, les puede gustar, yo qué sé, jugar al parchís. Al final no deja de ser que nosotros, los adultos, tenemos que implicarnos en la educación del ocio de nuestros hijos, porque al final l'educació en el lleure, no?, és tan o més important que l'educació formal, si anem a pensar, no? Perquè al final l'educació formal està ubicada en un context molt concret que ara per ara és obligatòria i, per tant, tots els nens han d'estar a l'escola i és una oportunitat d'aprenentatge. L'oci, moltes vegades deixem els nens a la seva lliure decisió de a què jugar i això està molt bé, però quan veiem que la cosa comença a torçar-se, haurem d'intervenir. A l'oci, l'educació en el lleure, és una educació importantíssima, perquè al final serà com els nostres fills d'adults i de joves es distrauran. Es distrauran, gaudiran, s'ho passaran bé. A ver. ¿Sí o no? A ver qué pasa en un futuro, porque tal como se está planteando todo, teletrabajo y de todo, veremos a ver. Es verdad, es verdad, es verdad. Pero algo se puede hacer, porque fíjate que si tú ahora debes conocer muchas madres, ¿no? Igual que todos los niños no son igual de inflexibles, ni todos los niños son igual de hábiles en determinados aprendizajes, no todos los niños juegan a lo mismo durante mucho rato. O sea que al final las pantallas son importantes, pero podemos limitarlas al fin de semana, al sábado por la mañana, al viernes por la tarde. Es evidente que esto va a suponer una batalla, pero las batallas, las tenemos que ganar los adultos en aquellas cosas que consideremos que son imprescindibles, importantes para nuestros hijos. Porque al final es un tema de seguridad parental, ¿no? De la misma manera que no estás dispuesta a que tu hijo salga al balcón, ¿no? O saliera al balcón sin tu supervisión cuando tenía 3 años y no estás dispuesta a que vuelva con 5 años sola del colegio y has estado muy segura y lo has... o dejarlo ir, depende de qué casas, no lo sé. Muchas cosas que los padres estamos seguros, nos sentimos mucho más capaces de limitar que en aquellas cosas que nosotros dudamos. Y empezamos, pobre, todos los de la clase juegan, será el único que no jugará, después resulta que hablarán de no sé qué y no podrá, y nos sentimos mal nosotros de que no lo pueda hacer. Exacto. Sí, y ahí es donde nos pillan. Es verdad, es verdad. Allà veuen una escletxa y saben que per aquí ho aconseguiran. Sí. A mí me has dado una idea muy grande, Carme. Cuando has dicho lo de pasar pantalla, videojuegos, es que me has dado una idea genial de un tablero, en vez de, como ya no me estaba funcionando el tablero, sí, voy a hacer de pasar pantallas con sus tareas, sus deberes, a ver si así me funciona. Me voy a plantear, sí, lo voy a plantear. Molt bé, molt bé. Hi ha una Laura que vol parlar. Si t'obres el micro directament... Tanco jo. Molt bé. Laura, vale. Obres el micro. Hola. Hola. Vale, primero de todo yo quería agradecer un poco lo que ha dicho India, ¿no? Que el trabajo de los profesores cada vez es más complicado. Con las nuevas tecnologías, xarxes socials y todo esto, pues es difícil. Pero sí que quería comentar el hecho de trabajar en equipo, ¿no? En la misma línea. Marcar los mismos límites en casa y en el cole, que los niños al final aprenden. Entonces, sí, hablamos el mismo idioma, es todo mucho más fácil. Es normal que si en el cole ponemos unos límites y en casa no están, pues el niño al final no entienda nada, ¿no? Simplemente quería hacer esta pequeña aportación. Y muy interesante la xerrada. Pues tens raó, Laura, és així.
tot i que hi ha nens que són capaços de discriminar molt el que es pot fer en un lloc i el que no es pot fer en un altre. Per exemple, això passa molt amb els avis, no? Hi ha nens que amb els avis tenen una habilitat per treure'ls-hi mil i una coses que els seus pares no els hi traurien mai. Bueno, d'acord, els contextos estan molt diferenciats i saben posicionar-se perfectament, però hi ha nens que els costa molt posicionar-se això, perquè hi ha aquestes inseguretats, hi ha aquesta demanda contínua, hi ha aquestes necessitats, hi ha aquesta rigidesa, i aleshores és quan els estem donant uns missatges tan contradictoris que no saben on situar-se, no? O sigui, el que és bo en un lloc no és bo en un altre. Què m'estàs contando? Tens raó. Bueno, passen ja 8 minuts de dos quarts de 7 i si no hi ha més preguntes, doncs la sessió ha quedat gravada. Si algú vol la presentació, us poso aquí en el xat el correu electrònic i podeu demanar i us l'envio pel correu. D'acord? Carme, nosaltres com a... Cal que et passem el correu de l'escola o el tens i ens el No, podràs... No, exacte, on em vas enviar els enllaços del Meet, allà l'agafo i l'envio, no? Perfecte, sí, perquè a l'escola sí que els volem, si pot ser. Vale, no, cap problema. Perfecte. Us poso el correu aquí. Però us posaré el meu personal perquè el veuré més sovint. Vale. Us he posat un Gmail. És el meu personal, per tant, us l'enviaré des d'aquí, sense problemes. Fins la propera. Gràcies per haver estat tan atents. No s'ha sentit una mosca i per haver participat i per haver escoltat. I qualsevol cosa, estic a la vostra disposició. Vinga, moltes gràcies. Adéu.